als voltants de l'església de Sant Antoni. Ja les 10 plens estaven de gom a gom i la gent tot fent fresa i movent xivarri s'esperava per veure passar els tres tombs. Va arribar al cap d'un rato la comitiva que portava les bèsties a beneir. Feien tots molta tropa, però era el meu nòvio el que més cors de llauna feia patir. Com que de banderado hi anava ell, de content no cabia dins de la pell. I jo, en veure'l tan guapo i estarrufat, li vaig dir de carinyo en un dolç esclat: ai, Antonet del meu cor, rei dels tres tombs, jo per tu que en donaria de tombs. Ai, ja en pots estar ben segur. Com que el sant del meu nòvio aquell dia era, vam anar a celebrar-ho a Sant Agustí. Érem 13 a la taula, més ell va dir-me: la més vella és ta mare, no cal patir. Quin gastet el meu pla del costat em feia, però la mare badava i no el veia ell. Doncs prou feina tenia endrapar la dona, que es va clavar per postres 4 tortells. Al sortir al cine Diana ens en vam anar, i allà sí que el cotxer se'n va desbocar. I per no disgustar-lo, jo sóc així, m'ho vaig prendre amb paciència i fins li vaig dir: ai, Antonet del meu cor, rei dels tres tombs, jo per tu que en donaria de tombs. Ai, ja em pots estar ben segur. A la nit vam anar al ball que la bohèmia els cotxers dedicaren al seu patró. I per més que no duia pas la libreia, el meu nòvio hi va anar de 21 botó. Ell i jo no vam perdre ni una tocada, i ballant disfrutàrem com dos lirons. Sobretot cargolant una americana, que és un ball, segons diuen, de fer petons. Però va ser molt casual, doncs el petonet me'l va fer a la mitja hora en un raconet. I a l'anar a fer una mica de ressupor, li vaig dir: vull tornar-li jo aquell petó. Ai, Antonet del meu cor, rei dels tres tombs, jo per tu que en donaria de tombs. Ai, ja em pots estar ben segur. Molt bé. Serem on hem de mirar, eh?